5, 4, 3, 2, 1, 0. 30, situar, esquerra 3, més puja, 30. Dreta 8, tope sobre rasant, 30. Esquerra 9, tope 100 vistos. Al fons, rasantet, tope 100. Frenar poc, dreta 8, curta molt ràpida, 80. Frenar poc, esquerra 7 menys. Per dreta 7, llarga, bona. Final, frenar, per esquerra 6, possible, tope, bona. Per dreta 9, tope, per esquerra 9. Per dreta 8, llarga, tope, acaba 9, llarga, tope. Esquerra 8, curta, possible, tope, 60. És allà baix. 8, curta, possible, tope, 60. Esquerra 8, rapidíssima. Per dreta 9. Per esquerra 9, menys, ojo, frenar molt, 30, cruce, esquerra 2, llença'l, 30. Ui. Esquerra 9, tope, 40. Esquerra 8, rapidíssima, 80 vistos. A l'arbre, esquerra 9, menys, curta, ojo, frenar molt, 50. Esquerra 3, puta, passar, no interior. Per dreta 6, tanca 4, estret, 20. Dreta 7, tope, midi, 80. Frenar poc, esquerra 7, menys, 80. Ojo, frenar molt, al fons, esquerra 6, tanca 4, puta, tanca 4, puta. I rasant, tope, recte, 100. Als fons, dreta 8, tanca 7, rapidíssima, 150. Al fons, ojo, frenar molt, dreta 8, tanca 6, enganya, asfalt, 20. Esquerra 7, ràpida, per miquetar, dreta 8, 80. Frenar poc, dreta 7, ras, 80, ojo, frenar molt. Esquerra 7, menys, 30. I cruce, dreta 2, menys, llença'l. Terra, 80. Dreta 8, tope, sobre rasant, 50. Esquerra 8, tope, en fe, 50. Rasantet, tope, 150 vistos. A la casa, frenar poc, esquerra 8, menys, aguantar. Per dreta 7, ràpida, sobre rasant. Ojo, frenar. Esquerra 9, menys, 20. Ataca, dreta 6, ràpida. Per esquerra 9, menys. Per dreta 5, es tanca, puta. Per esquerra 88. 88, tanca 7. Un altre cop aquí. I tanca 6, menys. Menys. Per dreta 5, més, sobre rasant. Obre 7, ràpida. Per esquerra 88, tanca 7, rapidíssima. Es tanca 20. Rasant amb dreta 86, menys. Per esquerra 9, frenant 30, cruce, esquerra 7, amunt, 20. Rasant amb esquerra 8, 80. Frenar poc, dreta 8, rapidíssima, estret, 50. Ojo, esquerra 7, enganya i puja. Per dreta 6, més, sobre rasant, 80 vistos. Esquerra 9, curta, no. 30, ojo, frenar molt, esquerra 1, menys, puja, llença'l. I dreta 8, llarga. Per esquerra 7, tanca 6, menys, midi, 30. Esquerra 8, rapidíssima, 40. Rasantet recte, ojo, frenar molt, 30, dreta 7, menys, curta, contra. Esquerra 8, tanca 7, ràpida, 100 vistos, midi. Al fons, ojo, frenar molt, dreta 5, es tanca 4, molt puta, passar. I rasant amb esquerra 7, menys, no. Per rasantet, per dreta 7, llarga, es tanca, 40. Dreta 9, curta, tope, 50 vistos. Després arbre, esquerra 8, tope, en fe, 50. A l'arbre, ojo, frenar 40, esquerra 8, menys, 80 vistos, frenant. Al fons, cruce dreta 2, menys, es tanca 1, 300 vistos. A l'arbre, dreta 9, tope, en fe. Per esquerra 9, curta, en fe, 150 vistos. Al fons, dreta 8, tope, en fe, 400 vistos, tope. Rasantet, dreta 9, tope, 100. A l'Olivera, esquerra 9, curta, tope, en fe, interior bo. Per dreta 9, tope.
per esquerra 9, tope, per dreta 9, tope, ojo, zigzag rapidíssim vist, 150 vistos, fins arbre gran, ojo, frenar, molt, 80, cruce, dreta 3 menys, no, 3 menys, no, 80, molt bé, va, esquerra 8, tope, amb fe, acaba resentet, va, tranquils, acaba resentet, 80, frenar, dreta 7 menys, per esquerra 6 més, 80 vistos, amb resentet, tope, a la casa esquerra 9, tope, amb fe, 200, a l'arbre, dreta 8, tope, interior bo, no, aquest interior no, per esquerra 8, possible, tope, bona, per dreta 9, llarga, tope, ojo, frenar, al fons, esquerra 9, menys, per dreta 7, rapidíssima, possible tope 100. A dalt, resant amb esquerra 99, tope, amb 150 vistos. I al fons, ojo, frenar, molt, cruce, dreta 3, interior, 80. Molt bé, tio. Esquerra 9, tope, 100. Esquerra 10, tope, 200, tope fins baix, al fons frenar poc, dreta 7 rapidíssima, obre 8 i frenar poc, 30, esquerra 8 llarga amb fe, per resant amb dreta 8 tope amb fe, 150, i frenar, cruce, esquerra 6 rapidíssima, per dreta 7 tope, acaba resant i esquerra 9, menys, per dreta 7, tenca 6 midi, 40, frenar, esquerra 6 menys, es tenca, 20, dreta 7 curta, tope 80, al fons esquerra 8, tope llarga amb fe, ojo, frenar molt, 40, dreta 6, tenca 5 menys, puta, no exterior, per esquerra 9, 30, dreta 6, rapidíssima per sobre, ojo, frenar molt, 80, ojo, frenar molt, 80, al fons esquerra 5, tenca 4, 50, frenar poc, dreta 63, tenca 5 ràpida, sobre resant, 80, frenar esquerra 6, per dreta 7 més, 80, frenar poc, dreta 7 llarga ràpida, 50, ojo, frenar molt, dreta 6 menys, puta midi, i esquerra 5 menys, passar, obre a fondo, per dreta 8 tope 150 vistos, amb esquerra curta, rapidíssima, al fons, ojo, frenar, esquerra 7 menys, per dreta 7 per sobre, per frenar esquerra 83, trenca 6 menys, 30, esquerra 4 menys, passar, 150 vistos, amb dreta, tope i saltet, al fons, frenar, dreta 76, tenca 6 puta, 80, ojo, esquerra 9 menys, 50 parat, saltet i dreta 5 menys, puta, no exterior, ojo aquí, 150 vistos, al fons, 150 vistos, al fons, situa i frenar molt, resentet 40, dreta 5, tenca 4 parat, 5, tenca 4 parat, 30, obrir-se, esquerra 3 menys, aguantar, per dreta 4 més, no exterior, 40, frenar, esquerra 3 menys, no interior, llença-li bona. Vamos, del Mundial, xaval, del Mundial. Ara sí, Ara sí, Hem baixat alguna cosa, què? Hem baixat, si fem 48, jo diria que 14, o més, hem fet 9... Hem posat cinquena, a la zona ràpida. Hem baixat bastant. Hem posat cinquena a la zona ràpida, Hem fet 8.47, que és 1 minut 12 menys que la primera. Boig. Bueno, és que, tio, no res a veure, és que clar...